Entraré a fer la meva intervenció entre 10 i 20 minuts, perquè si no acabarem avui a les 4. Per tant, teniu tots la ponència? La teniu tots? Aniré a lo clau de la ponència, per tant, més que tirar, fer una conducció cap a una argumentació final, doncs aniré cap a la conclusió final i en tot cas ja arribarem, perquè si no al final no tindrem temps i a veure si ho aconsegueixo sense perdre'ns i com a mínim anar a les qüestions bàsiques que vull compartir amb vosaltres, perquè al fi i al cap, ja ho hem dit abans, amb una llei tan llarga doncs l'estem descobrint dia sí dia també, perquè és impossible conèixer-la, dominar-la i veure tot el que té tenint la seva amplitud. A mi em toca parlar-vos dels canvis en la tipificació dels contractes, amb una especial menció al contracte de concessió de serveis. Faré concessió de serveis i faré serveis, perquè hi ha un punt que això se'ns ha ajuntat i hem de veure quines són les notes comuns o les nostres discordants. La principal novetat en quant a les noves tipologies contractuals és que ens desapareix el contracte de gestió de serveis públics, ja no existeix, ens desapareix el contracte de col·laboració entre el sector públic i el sector privat, aquest perquè no l'utilitzava quasi ningú i que l'utilitzava l'havia utilitzat malament, per tant desapareix i això és una qüestió intel·ligent. I pel que fa al contracte que fins ara coneixíem com de gestió de serveis públics, que no res més que aquell conjunt d'elements contractuals per a la gestió indirecta dels serveis públics, ara això bàsicament ho tenim enfocat en dos: un, el contracte de concessió de serveis, i l'altre, el contracte de serveis. Ja veurem que no tenim un contracte específic de gestió de serveis públics, de gestió indirecta. I que, a més, el contracte de concessió de serveis no té per què tenir única i exclusivament com a objecte la gestió indirecta d'un servei públic, sinó que també pot tenir gestió de qüestions que no siguin servei públic, o almenys així ens ho està dient la llei. I, en canvi, el contracte de serveis també incorpora el que són contractes de gestió de servei públic. Quin és l'element diferencial que intentarem entrar-hi? Un concepte, que és un concepte nou, que és evolució d'un concepte que anàvem seguint, que és el concepte de risc operacional. Històricament havíem agafat el concepte de risc concessional, després vam passar al risc de demanda i disponibilitat, com a conceptes que hem anat incorporant a la nostra cultura de contractació, i ara anem al risc operacional, ja veurem, per entendre una miqueta aquest risc operacional. Jo us he de dir que m'ha costat entendre'l, i crec que al final més o menys ho he pogut aconseguir, no ho sé, compartiré amb vosaltres. Per tant, els contractes que tenim, obres, tipus contractuals, obres, concessió d'obres, concessió de serveis, subministrament de serveis, això ja ho tindrem. I després anem a la categoria de contractes mixtos, que alguna variació ha tingut. I ja, per una banda, ho tenim més desenvolupat, ens diu quin és el seu règim jurídic, però un apunt important, aquest no l'he ficat a la ponència, és l'article 34.2, perquè ens limita la possibilitat de fer contractes mixtos. Ens diu textualment: solo podran fusionarse prestaciones correspondientes a diferentes contratos en un contrato mixto cuando estas prestaciones se encuentren directamente vinculadas entre sí y mantengan relaciones de complementariedad que exijan su consideración y tratamiento como una unidad funcional dirigida a la satisfacción de una determinada necesidad o a la consecución de un fin institucional propio de la entidad contratante. Per tant, ho haurem de tenir en compte, i una de les qüestions que haurem de fer a l'hora de justificar aquest tipus de contracte i la idoneïtat, etcètera, també haurem de justificar perquè fem un contracte mixte i que estem mantenint aquesta unitat funcional que en requereix l'article 34.2. Bé, ja sabeu, contracte mixte, quan ajuntem diferents tipologies contractuals, això és possible, no ho sé, per exemple, algun exemple que, pels que hem fet nosaltres a l'Ajuntament de Tarragona, a vegades quan vam fer un mercat central teníem mercat central, els mercats tenen aparcaments públics i nosaltres no volíem gestionar l'aparcament públic, però sí que volíem gestionar el nostre mercat central. Per tant, vam fer un contracte mixte d'obra, que era l'obra del mercat amb els aparcaments, i de concessió d'obra pública, que era la construcció i explotació del mercat. No ho sé, ens podem anar trobant, ahir dels aparcaments, perdoneu, que de vegades ens convé ajuntar a diferents tipologies contractuals amb un únic contracte i hem d'anar cap a aquest contracte mix. Quin és el règim jurídic d'aquests contractes? La regla general que teníem fins ara era caràcter de prestació principal, això ens varia una mica. Quan es tracta d'obres, subministraments i serveis, sí,
anem cap al caràcter de la prestació principal. Quan per una banda tenim que és contracte d'obres, serveis o subministrament, però per una altra és concessió, sigui concessió d'obres, sigui concessió de serveis. En el cas de que no siguin separables les prestacions, que si fossin separables podríem anar a diferents a les contractacions separades, i el que se'ns diu és, si optem per un contracte únic, aplicarem les normes relatives al contracte d'obres, subministraments i serveis, si estan subjectes a regulació harmonitzada, per tant, si són dels imports superiors que han d'anar a regulació harmonitzada, en tota la resta de supòsits anirem a aplicar la normativa al règim jurídic dels contractes de concessió d'obra o els contractes de concessió de servei. Aquesta és la diferenciació. A tenir en compte també, ni que siguin contractes mixtos, que si les obres, si hi ha una obra i l'obra que s'incorporem és de més de 50.000 euros, haurem de fer la redacció, aprovació i tramitació del projecte d'obra com qualsevol altra. I si és una concessió d'obres o és una concessió de serveis, doncs haurem de fer l'estudi de viabilitat com a element obligatori a incorporar amb aquesta tipologia contractual. Tenim, a més, la diferenciació en contractes administratius i contractes privats. Aquí no hi trobo gaire diferenciació. Els contractes administratius tindríem els contractes tipus que hem comentat i els contractes administratius especials. No varia la definició, estem en una situació similar. Contractes privats, estem també en una situació similar a la que tenim abans. Per tant, aquí no hi ficaria gaire, no incidiria més. Sí que tenim una novetat important, jo crec que importantíssima, en el que és la descripció de la jurisdicció competent. Per dir-ho planament, per entendre-ho, s'ha obert la porta a que totes aquelles entitats de naturalesa privada, siguin o no siguin poders adjudicadors, o siguin entitats de sector públic, siguin o no siguin poders adjudicadors, de naturalesa privada, contra els seus actes d'adjudicació, de preparació, perdoneu, d'adjudicació, i fins i tot de modificació, quan no hi hauria d'haver modificació de la normativa, sinó que hi hauria d'haver una nova adjudicació, aquests actes són recurribles davant de l'entitat a la qual, un recurs administratiu, davant l'entitat a la qual estan adscrits. Que això és nou. Fins ara que teníem el recurs especial en matèria de contractació per una tipologia concreta determinada, els que arribaven a uns imports determinats, ara no. Ara s'obre la porta, per exemple, nosaltres bàsicament el que tindrem són societats mercantils de naturalesa privada, de capital íntegrament públic o 51% públic. Doncs bé, les resolucions que adoptin aquestes entitats en matèria de preparació i en matèria d'adjudicació són recurribles davant l'Ajuntament, que són els que estan escrits. Aquí ens arriben diferents preguntes. Davant de quin òrgan i quina és la naturalesa del recurs? Ja veurem. Davant de quin òrgan, quan anem als ajuntaments, a mi no se m'acut cap altre criteri de diferenciació quin serà l'òrgan competent, o sigui, el ple, la Junta de Govern o l'alcalde, que prenen els criteris de la disposició addicional segona que ens marca atribucions, el que és competència d'alcalde, que és competència ple, a partir de percentatges i imports, o a partir de les delegacions internes que tinguem a l'Ajuntament. Quin és el recurs que es pot interposar? Clar, perquè la llei de contractes ens remet a la llei de procediment. I, clar, recurs de reposició, com que no? Perquè el recurs de reposició sabem que es presenta davant del mateix òrgan i no estem davant del mateix òrgan. Per tant, li haurem de donar naturalesa de recurs d'alçada. No li trobo, a no ser que algú s'inventi algun altre tipus de recurs específic per aquestes situacions. Quan tenim el recurs especial de matèria de contractació, podríem inventar una altra tipologia de recurs. Com que no la tenim, hi ha una remissió genèrica a la normativa de procediment administratiu, jo entenc que aquí el que tindríem és el recurs d'alçada. Per tant, modificació important a tenir en compte, les nostres entitats privades, resolucions en matèria de preparació d'adjudicació de contractes, totes elles, que fins ara no, jo crec que això està bé, que ens donin aquesta oportunitat, són recurribles davant l'òrgan competent de l'Ajuntament en el qual estan adscrites. Correcte? Bé, no només les que tinguem adscrites, sinó també els contractes subvencionats. Sabeu que els contractes subvencionats de l'article 23,
que són tots aquells contractes que facin altres, entitats d'obres i de serveis que estiguin subvencionats de forma directa o indirecta per més d'un 50% per poders adjudicadors. Vale? I quan es tracta d'una tipologia concreta d'obres determinades d'enginyeria civil, que estan descrites a l'article 23, hospitals, centres esportius, recreatius, oficis, centres escolars, universitats, etc etc, amb aquests contractes que adjudicarà una altra entitat, val? També se'ls aplica aquest règim de recurs davant de l'entitat que subvenciona. Si hi ha dues administracions que subvencionen, ja no ens diu quina de les dues, haurem d'imaginar quin és l'import sobre quina dona més subvenció. L'exemple que més se m'acut a mi pel cas de Tarragona, tenim un equip de futbol que voldria ser de primera però és de segona A i té més tendència a passar a segona B que no pas tornar a primera. Són equips que normalment fan moltes inversions i sabeu que no tenen diners, sobretot quan estan a segona B, perquè la segona A és una lliga professional, dona diners a la lliga professional, la segona B és una ruïna total, no? Però fan inversions. Si algú d'aquí a Badalona també sabrà que les entitats esportives tenen un pes social i polític molt important, val? I que poden crear grans terrabastalls i fins i tot poden moure governs. Doncs aquestes entitats, quan fan inversions, que fan? Busquen algú que els hi pagui. Val? Imagineu, entitat privada, Club Gimnàstic Tarragona, o el Joventut de Badalona, es diu així encara, no? Sí? Es diu així, Joventut de Badalona. Volen fer una gran inversió i demanen subvenció, Generalitat, Ajuntament, vale? Els donem un 50%. Doncs clar, el seu procediment de contractació, si és de l'import que superi l'harmonitzat, haurà de ser un concret i determinat, i les resolucions que adopti en matèria de preparació i adjudicació seran recurribles davant del propi Ajuntament. Els contractes de serveis que adjudiquin per redactar els projectes, etcètera, etcètera, que estiguin vinculats amb aquests, també tindran aquest règim. Per tant, en tot cas, jo crec que és important tenir present aquesta ampliació al règim de recursos administratius davant resolucions d'entitats que tenen naturalesa privada, val? I tenir-ho en compte. Segona qüestió important, concepte de risc operacional. Val? Us descric a la ponència d'on ve el concepte, quan se'ns incorpora a l'Estat espanyol, a l'any 2003, quan s'incorpora a la nostra normativa la concessió d'obra pública, quins són els estudis que dona la Comissió Interpretativa de la Comissió Europea l'any 2000. Us reprodueixo també la interpretació que en fa la Junta Consultiva de Contractació. Bueno, perdoneu, primer, com ho incorpora la directiva 2014/23 i finalment la interpretació que en fa la Junta Consultiva de Contractació Administrativa amb un informe, que us en reprodueixo part, l'informe 9/2016, que us n'aconsello la lectura perquè jo crec que és molt clar en quant a la descripció d'aquests riscos. Elements bàsics perquè entenem que hi hagi risc operacional. Val? Primer, aquest risc no es pot garantir la seva cobertura en condicions normals de funcionament. Val? No podem garantir la cobertura d'aquests riscos. Val? Segona, els riscos que ha d'assumir com a mínim el contractista adjudicatari són el risc de subministrament i el risc de demanda. Fins ara els conceptes que teníem eren el risc de demanda i el risc de disponibilitat. El concepte de demanda i disponibilitat jo crec que el tenim tots més o menys clars. Demanda és, home, jo he presentat una oferta perquè amb aquest servei en vinguin 100 persones al dia i només en venen 25 al dia. Bueno, aquest és el risc de demanda, que hi hagi menys just que el previst amb els nostres documents, amb els nostres estudis de viabilitat, etc etc, i això comporta menor ingrés, és el risc de demanda. Val? I llavors tenim el risc de disponibilitat, que era el risc de disponibilitat bàsicament era que allò que era l'objecte del contracte ho teníem que oferir amb les condicions de qualitat, d'estàndards, de prestació, de manteniment correctes. Això era el risc de disponibilitat. Val? El risc de subministrament és idèntic al risc de disponibilitat? Són conceptes iguals o no són conceptes iguals? Això és el que analitza la Junta Consultiva de Contractació Administrativa dient que no. I és correcta la reflexió, perquè el risc de disponibilitat no depèn de qüestions aleatòries que puguin passar normalment en l'execució del contracte, sinó que normalment el risc de disponibilitat depèn només de l'actuació del propi contractista adjudicatari. O sigui, que els elements objectes del contracte, val, estiguin d'acord amb les condicions de qualitat, etc etc, que reclama, això és una obligació contractual, per tant no és un risc.
que et pot passar durant l'esdeveniment, durant l'execució del contracte, sinó que ja és una condició que hi ha de ser. No? Per tant, no coincideixen. Si anem a la, definició dels conceptes, que la tenim a, ens dona l'exposició de motius de la directiva, el de demanda l'entenem bé, però el de subministrament, que n'hi diu també riesgo d'oferta, diu el relatiu al suministro de les obres o servicios objeto del contrato, en particular el riesgo de que la prestación de los servicios no se ajuste a la demanda. Jo no l'entenia, us he de dir que no, que amb aquesta descripció no ho vaig entendre, i també he d'agrair a l'informe de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa que al final posa un exemple que jo crec que ens el clarifica, que és quan l'accés de demanda el que fa precisament és impedir que es produeixi allò que pretens amb el servei. Exemple típic d'accés de demanda, les cues a les autopistes, els peatges. Clar, quan fem un contracte que volem que amb una autopista que sigui fluid, val? Però el contractista de cobrar posa peatges, doncs li hem dit que posa peatges de tal forma que continuï sent fluid el tràfic. Si té massa accés de tràfic, què passa? Que hi ha cues. Si hi ha cues no hi ha qualitat, doncs això seria un risc. No? El mateix podríem dir, per exemple, quan són subministraments elèctrics, que tenim molta més demanda de subministrament elèctric a la que tenim capacitat, o fins i tot qüestions tecnològiques en xarxes informàtiques. Tenim molta més demanda que no pas la capacitat que nosaltres tenim. Aquest seria el risc de subministrament, ¿vale? Que s'entén molt més amb els exemples que ens posa la Junta Consultiva de Contractació Administrativa que no pas amb una definició que ens ha costat molt arribar-hi. Seria com el positiu i el negatiu, ¿vale? Risc de demanda, poca demanda en relació al que jo he previst, risc de subministrament, massa demanda en relació a allò que jo subministro. Correcte? A l'objecte del contracte. Val? Entrem cap al contracte de concessió de serveis. Diu una vegada més, perquè ho va dir en la llei, jo no ho dic, ho diu, com que ho diu la pròpia llei, tant és possible el contracte de concessió de serveis que es requereixi a la gestió d'un servei públic com qualsevol altre servei que no es tingui el concepte de servei públic. Per tant, quina serà la diferència fonamental si tenim una o no tenim l'altra? Tots sabeu que per poder prestar un servei públic, primerament l'hem de crear i l'hem de reglamentar, i que només podem prestar serveis que siguin de la nostra competència. I si no són de la nostra competència, com que seran serveis, com ni diem, que no són ni competències pròpies ni delegades, que són diferents, doncs haurem de fer tot l'expedient per poder prestar nosaltres aquest servei, en el cas que no es refereixi a una competència. Per tant, abans de fer aquest contracte, si es refereix a un servei públic, doncs haurem d'haver fet la creació del servei públic d'acord amb el procediment que tenim descrit al reglament d'hores, activitats i serveis, hem d'haver fet la creació i la reglamentació d'aquest servei. Important, en quant als plecs i avant projecte d'obra i explotació, que també el tenim abans, són dues qüestions que tenim lligades a la nova previsió de riscos. Una, és aquí on haurem de preveure els riscos que ens repartim l'administració, el concessionari, tenint en compte el risc operacional. La llei parla de repartir. Què vol dir? Per ser un contracte de concessió, l'adjudicatari no ha de tenir el 100% del risc. ¿Vale? Podem compartir-lo, ha de tenir una part important del risc. Si no hi ha risc, si no hi ha una part important del risc, no estarem davant d'una concessió. I el risc pot ser o el de demanda i prou, o el de subministrament i prou, o tots dos. Però això haurem de dir-ho exactament als nostres plecs, com fem aquest repartiment de riscos, sempre i quan hi hagi un risc. Penseu que hi ha moltes empreses molt espavilades que des de quan van aparèixer la concessió d'obra pública van anar pels ajuntaments, sobretot ajuntaments mitjans i petits, venent concessions d'obra pública en les quals el risc era zero i portaven dictàmens de no sé quants lletrats que informen depenent de qui els hi encarregui, i allò era correcte i llavors allò es beneïa. No, no, el concepte de risc hi ha de ser, no pot ser que no hi hagi cap tipus de risc. Val? Una és aquesta, i la segona, abans de tramitar-lo hem de fer una cosa que és l'estudi de viabilitat, o l'estudi de viabilitat només econòmica i financera en el cas de que ho permeti per la seva escassa complexitat. Tenint en compte que aquest estudi és vinculant en el cas de que sigui negatiu. Ja està bé, perquè tot això també entra dins tota la política de sostenibilitat econòmica financera que ara tenim al nostre país. Evidentment, no podem començar un servei que no sigui sostenible econòmicament. Val? Perquè la sostenibilitat econòmica, al final sabeu que l'acabaran pagant els usuaris en tarifes més o menys altes, i si no volen que pugi les tarifes, qui paga al final? O sigui, per exemple, les piscines cobertes que tenim,
que normalment el cost d'explotació és superior als ingressos que tenen qui les exploten, sobretot a municipis mitjans i petits, perquè tots tenen la seva piscina coberta. Qui paga el cost real, diferència entre tarifa usuari i el cost? Pues paga l'administració, que participa amb el cost de la tarifa. Bé, hem de veure si nosaltres tenim la capacitat d'assumir-ho amb aquests estudis de viabilitat. Val? Bé, en quant a l'execució del contracte especificitats, perquè ja porto 15 minuts, doncs especificitats així remarcables, no en tindrien cap. Amb els drets del contractista, una altra qüestió important. Val? Les tarifes enteses com a contraprestació econòmica pactada, pagui tot a l'usuari, paguem a mitges, usuari, administració, que tenen el caràcter de prestació patrimonial de caràcter públic no tributari. Què vol dir això? Com a mínim ara sabem el que són. Hi havia moltes discussions. Ens n'hem d'anar a la disposició final primera, allò que hem d'anar buscant, i aquí hi trobarem el règim de què vol dir exactament, bueno, el que és el règim de les contraprestacions patrimonials, prestacions patrimonials de caràcter públic no tributari, ho tenim entre diferents addicionals i finals. Però el que ens afecta al final a nosaltres, que és que, bàsicament què hem de fer, el tenim a la disposició final primera, que bàsicament que és una modificació, ja no la llegiré, us hi remeto, és una modificació de la llei d'hisendes locals, que bàsicament diu que ho hem de regular per ordenança. O sigui, quan hi hagi tarifa, que sempre n'hi haurà, vale? Hi ha prestació patrimonial de caràcter públic no tributari. Per tant, abans de treure el contracte, què hem de fer? Aprovar una ordenança que em reguli aquesta tarifa. No em regularà el preu de la tarifa, sinó després, exactament, sinó després com fem allí les ofertes que també calcularem la reducció del preu de tarifa. El que m'ha de regular és quins conceptes incorpora la tarifa, com se calcula la tarifa, a partir de la tarifa adjudicada, com que podem fer la tarifa, com la pugem, com la baixem, qui ha donat el vistiplau, qui no ha donat el vistiplau, perquè al final les tarifes, amb la vida del contracte, no us parlaré ara de la modificació del contracte, però al final pot afectar el règim econòmic del contracte, incrementant l'aportació de l'administració o incrementant la pròpia tarifa. No? Pues hem de regular una miqueta això. I ho hem de tenir previst amb ordenança, si no, no ho podem fer. Per tant, tenim en compte, perquè aquesta també és una novetat important. Això ens afectarà a tot el que és gestió, el que ara en tenim gestió indirecta. Per tant, sigui concessió de servei, sigui concessió d'obra pública i tot el que facin les nostres empreses mixtes. Quan anem per empreses mixtes, igualment estarem parlant amb prestació patrimonial. Per tant, ho haurem de regular amb una ordenança. Va? Correcte? En quant a la modificació del contracte, variacions substancials i extinció del contracte en el que teníem fins ara, jo diria que no en tenim, per tant, em remeto a la ponència, i el contracte de serveis, que no m'he limitat a la concessió de serveis, perquè com que nosaltres encara culturalment distingim gestió de servei públic i servei, i aquest canvi cultural, diuen tots els canvis culturals, triguem mitja generació a fer-los, per tant trigarem 10 anys a complir-lo, doncs per tenir-lo present, doncs el contracte de serveis també pot ser contracte de gestió de serveis públics, de gestió indirecta de serveis públics. Quina és la diferència bàsica entre saber si fem un contracte de serveis o un contracte de concessió de serveis? El risc operacional. Quan fem un contracte sense risc operacional, és contracte de serveis. Quan tenim un contracte en risc operacional, doncs és contracte de concessió de serveis. Això ens ajudarà, perquè ara, per exemple, molts tenim contractes com a concessions de gestió que no són concessions. Per exemple, tot el que són les recollides d'escombraries, que quin risc corren els fomentos, etcètera, etcètera. Cap ni un paguen. I ho tenim tots en concessions només perquè els contractes de serveis que teníem abans eren 4+2 i les concessions ens permetien tirar més temps. No? I per tant vam anar d'una forma incorrecta, diria jo, cap a donar-li un règim de concessió. Bé, doncs ara ho tenim més fàcil, no em toca a mi tampoc parlar dels terminis dels contractes, que els podem allargar d'acord amb les inversions inicials, etc. Però bueno, com hi tenim? Risc operacional, concessió. No hi ha risc operacional, contracte de serveis. Qüestions importants a tenir en compte. Contracte de serveis, si és de gestió de servei públic, el mateix que hem dit abans del contracte de concessió, hem d'haver creat el servei i hem d'haver regulat el servei. Que ara vull fer llars d'infants. Va, vinga, fem. Bueno, doncs abans he de crear el servei i l'he de regular, en tot el tràmit que tenim de creació i de regulació. Vale? Per tant, tinguem-ho present.
I una qüestió important que afecta el personal. No podem contractar personal a través de contractes de serveis. I aquí tenim tot el problema de subrogació, que no em toca a mi parlar avui del problema de subrogació, que és un problema que, malauradament, sabent que existeix aquest problema, el legislador no l'ha volgut resoldre. M'imagino que li ha fet mandra o no ho ha sabut fer, però no ens han volgut resoldre el problema de les subrogacions amb els contractes i ens han deixat idees, jo diria algunes fins i tot contradictòries, i sobretot si després anem a la normativa social. Però bueno, aquí ho tenim. Què ens diu aquí? Com que no pot ser, com a mínim, no actuem com si fossin treballadors nostres, la qual cosa vol dir que amb un contracte de serveis nosaltres el que no podem fer és mai directament donar ordres al personal, donar instruccions al personal que treballa amb aquest contracte de serveis. Les instruccions les hem de fer cap a l'empresa i és l'empresa qui dona les instruccions al personal que està adscrit a l'empresa contratista. Val? I una altra també molt important, que els serveis s'han de prestar en dependències separades, en dependències diferenciades. En el cas de que no sigui possible, o sigui, no tenir-los en pròpies dependències, val? Aquí, sí, i a més quan ho fem malament ens podem trobar no només amb problemes de subrogació, sinó de prestamisme laboral, que se'ns agafa a la inspecció de treball, ens posarà una multa, a més, i les multes no són petites, no? Per tant, ho hem de vigilar. Si hem de treballar les nostres dependències ho hem de justificar a l'expedient, és un servei en el qual obligatòriament només el poden fer si treballen a les nostres dependències, si ho fan així, hem d'intentar no evitar confusions de plantilles. Per tant, si podem, espais de treballs diferenciats, si no, identificacions diferenciades. O sigui, aquí hem de portar el logo de l'empresa adjudicatària, etc. I sobretot no els dongueu correu corporatiu. Han de tenir correu de la seva empresa, no correu electrònic del propi ajuntament. Si el contracte de serveis és un contracte de serveis públics, val? Totes les obligacions que té el contractista adjudicatari amb el contracte de concessió, el que fins ara teníem gestió de serveis públics, el que és la continuïtat del servei, la indemnització, la no discriminació, etc., doncs les tindrà igualment ara el contractista. O sigui, aquestes normatives s'incorporen tal qual amb aquest contracte de serveis quan afecta a gestió de serveis públics. I, evidentment, ja per acabar, entre les causes de resolució del contracte de serveis quan incorpora gestió de serveis públics, hi ha les típiques que tenim fins ara conegudes com a gestió de serveis públics, que eren el rescat, la supressió del servei o el segreix de la intervenció per més de 3 anys del servei, que aquestes ja les teníem. Bé, 20 minuts, he complert el meu compromís.